Hola, amics. Avui farem el manteniment del motor. Farem un manteniment bàsic perquè ha fet molt poques hores. Aleshores canviarem l'oli, canviarem els filtres de fuel i el circuit de l'aigua intentarem netejar-lo amb un producte que m'han venut aquí, a veure si el puc netejar. I canviar el molinet, sí, el molinet del circuit d'aigua. I sí, bàsicament això és el que farem. No canviaré la corretja perquè es va canviar l'any passat i no canviaré el refrigerant perquè està net i també es va canviar l'any passat. I ha fet, doncs mira, si estem en 1.215 hores, la passada revisió va ser a les 1.096 hores. Ha fet unes 100 hores amb 20, més o menys. No ha fet molt, perquè aquí tenim vent, llavors intentem posar les veles només sortir de la marina. Ha fet poques hores, anem a fer la revisió rutinària i aquest matí, quan m'he aixecat, he trobat aquí un altre problema. Tenim una entrada d'aigua, de pluja, a veure si ho veieu. He tret les llums del sostre i per aquí cau. Tenim una entrada d'aigua en algun lloc i tinc aquí aquests pots. Aleshores és un altre problema, una altra cosa que hem de buscar. Però bé, això és tenir els vaixells, oi? Però és que ara no em puc concentrar en això. Venia programat per fer el manteniment del motor i això és el que faré. Després, quan vingui el meu amic Ian, doncs entre els dos, un amb la manguera amunt i l'altre amb la llanterna avall, buscarem a veure on està el problema, perquè si no em tornaré boig aquí intentant tapar forats. En fi, què hi farem? Anem pel manteniment del motor. El primer que faré és posar-lo en marxa per escalfar l'oli i així poder treure'l. Bé, considero que el motor ja s'ha escalfat suficient. Ha estat en marxa durant mitja horeta. Aleshores ja ho he desconnectat i anem a obrir. Aquí teniu el motor, els que no l'heu vist encara, el motor de Marisa. Ara traurem l'oli. L'oli està bé, està correcte, més o menys a la meitat, però bé, cal treure'l, perquè ja hi porta un any ahí dins. Cal canviar-ho per aquí, aleshores això ja es pot quedar fora. Aquest motor té 2 taps d'oli. Obrirem tots dos. Perquè entri bé l'aire i així puguem remoure l'oli bé amb la bomba. Ok. Esperem que funcioni. L'any passat va funcionar força bé. Això és el més barat que pots trobar amb bombes. A veure. Si te'n surt, malament. Si te'n surts, anem malament. Caldrà buscar alguna cosa perquè això no se'n surti. Està ben a baix. Sí. Ja ve l'oli. He de mesurar. Aquí no sé quant d'oli traurem, llavors... Això hauria de ser capaç de mesurar-ho, d'alguna manera. Potser amb alguna ampolla o alguna cosa.
Bé, el que faré és que aquí tinc una ampolla de mig litre, llavors ho comptaré en mig litres, d'acord? I així és com crec que serà la forma més eficient. Bé, la més eficient no, però l'única que tinc en aquest moment, que tinc per mesurar la quantitat d'oli que trauré d'aquí. A veure si puc, a veure... Bé, ja he tret mig litre. Aleshores, aquest mig litre el posarem aquí. A poc a poc. Prefereixo fer-ho així, perquè vull saber exactament quan trauré, així que paciència. Ho podria fer directament, però així és com ho faré. Bé, doncs més o menys hem tret, a veure amb la llum. Deixa'm veure... Sí, uns 4 litres. Uns 4 litres hem tret d'oli. Encara en queda. El que queda no es pot treure ja, segurament és el filtre. I ara en treure el filtre el traurem. A diferència dels cotxes, aquí no podem treure l'oli per baix. Hem de bombar. Hem de bombar perquè el motor està sota el nivell de l'aigua, llavors l'única forma seria traient el motor. O fer un forat al vaixell, però clar, com que estem a l'aigua, això no seria pràctic. Aleshores, així és com es fa amb els motors nàutics. Llavors, ara traurem el filtre d'oli i així em sortirà la resta. Aquests són uns pads especials nàutics per a la recollida d'oli. I els compres d'importació, no els venen pas a la tenda de la Marina. La veritat és que m'he equivocat i volia comprar bolquers, però m'he equivocat i he comprat això. Bé, agafarà el més gros. Aquí va sortint. Em sembla que m'estic complicant la vida. A veure si ja puc amb la mà. Sí, ja puc amb la mà. Ara surt l'oli. Va. Aquí. Intento salvar la majoria. I aquí està el filtre d'oli. I l'oli que s'està escapant per allà. Bé. Deixem que caigui perquè ens interessa que ho surti tot. Aquest és el filtre nou. Llavors li posem una mica d'oli a la llunta. Perquè segueixi bé. I ja està. Ho posem manualment, No s'hauria de fer servir cap eina per apretar-ho. D'acord? Llavors... ja està. Apretat. Em trec el guant, potser. Ben apretat, però a mà. No cap eina.
Vinga, el filtre d'oli ja està. Només ens queda afegir l'oli. Farem servir primer el que tinc aquí guardat. Aleshores, aquí hi ha uns 2 litres. I aquí. I afegim aquests 2 litres. I ara la resta. Gràcies. Dos litres més de moment. Ok, 4 litres. Això és el que he tret. La resta estava al filtre, crec. Llavors he tret més o menys 4 litres. Hem de comprovar ara. Deixem que caigui a baix. I llavors comencem a comprovar. Ok, ara canviarem el prefiltre, encara que l'hem reemplaçat. Posaré aquí l'episodi. Ho vam canviar fa poc, quan vam fer la purificació del dièsel, però vull canviar-ho per veure com està. I per això hem tancat ja la línia del dièsel. Espera, que poso la càmera aquí, que pugueu veure. I llavors obriré aquí. Això hauria de buidar. Ara surt. Bé, això ja ho tenim buit. Ian, do you want to open there so we have more light? Ara canviem el perfiltre, després canviem el filtre i ja tindrem la línia de fuel feta. Hem acabat la de l'oli i ara fem la de fuel. Vinga. Això ja està. You want a vanilla cola? No? Okay. Camera. Paper. There's always something there. And the special pads for oil and fuel. Marine pads. Always, I never catch it. Ok, aquest és el nou. Una altra vegada posar una mica d'oli a la junta, en aquest cas dièsel. Em sembla que aquest ho haurem de descargolar. La posició és molt difícil. The position is so difficult to... No està bé, no?
Okay. Ara, ja està. So, you shouldn't use... Can I have the tool? You No shouldn't hauries use de the fer tool servir for this, l'eina but amb because the això, position- però per la posició... Això es fa sense l'eina. Això, però per la posició prefereixo prémer una mica amb l'eina. Ja veurem després si hi ha pèrdues. Tens la part de vidre? No? I on és l'O-ring? Una bona apretada amb la mà. Molt bé, i això que estigui ben tancat. I ja està, comprovarem pèrdues després. Deixo això aquí, de moment, i anem a buscar el filtre. Això era el prefiltre, ara canviarem el filtre. Luz. What's that you're using, Shelby? It's a special patch for marine environment. Is it for female engines? Right. The other filter is there in the table. If you can pass it to me. Yeah. Should be Yanmar original. Un altre cop, una mica de dièsel a la llunta per sellejar bé. I una altra vegada això s'apreta amb la mà. D'acord? I ja està. Ok, traiem aquest cargol d'aquí per purgar el dièsel. I ara hem d'accionar la bomba, que és aquí.
Estem traient el filtre de l'entrada de l'aigua, ja ho hem deixat anar, i sí, li calia això, Crec que cal revisar-ho més sovint. Hi ha una família aquí vivint. There are a family here living. Okay. Okay, that's good. Ok, el següent a canviar és el molinet de la bomba d'aigua de mar. De agua. I aquest motor ho té tot accessible, menys això. I això és aquí. I jo estic aquí al bany. I ara l'Ian us ensenyarà com estic posicionat. Ian is going to show how I am. My position in the toilet. So, yeah, aquí és You see okay? Yeah. Vale, ya hemos quitado. Hoy se queja el viejales. What? The old man is complaining. Bomb? Ja hem tret la tapeta, I ja podem veure el molinet. Ens ha costat força treure els cargols, llavors els greixarem bé abans de posar-los una altra vegada, perquè això és cada vegada més difícil. I ara ens falta treure això, que segur que és facilíssim, com sempre. Ok, vaig per l'eina adequada. Ok, el que anem fent, aquí el company Ian està girant el motor, i jo amb aquests alicates vaig a poc a poc traient les aletes aquestes d'aigua del mar. Y así es como vamos poco a poco va saliendo poco a poco, pero muy poco a poco. That's a lot of poco pocos. Ok, ja ho tenim. Ha costat, però ja és aquí. A posar el nou. Ok, el truc consisteix a posar una brida. Ha caigut, està aquí. Una brida al voltant de les pales, i així ho podem posar amb més facilitat. I ara, doncs, és qüestió d'anar-ho posant i anar corrent la brida cap a fora. Bé, ho anem posant a poc. He de moure la càmera perquè la tinc a la cara i no m'hi veig. I ja som a dins! Tant de patiment, i ja la tinc endins. Bé, així acabem el manteniment del motor de Marisa. Ja està gairebé llesta per a la sessió.
És important recordar-vos que aquest vídeo és només per al vostre entreteniment. No pretén ser una guia perquè la seguiu pas a pas. Segurament faig moltes coses malament, però ho faig el millor que puc. Però hi ha molts vídeos amb professionals que realment podeu seguir en cas que necessiteu una guia pas a pas. Aquest vídeo és per al vostre entreteniment i, sobretot, perquè veieu que, bé, si jo ho puc fer, tu també pots. I sense desprestigiar els professionals. Moltes vegades jo contracto professionals, doncs perquè no tinc temps, o no tinc les eines apropiades, o el coneixement, o simplement perquè vull que algú més vegi el que estic fent i em confirme si ho estic fent bé. Els professionals aquí van molt buscats, no n'hi ha gaires, estem una mica aïllats. Per això és interessant que un sàpiga com moure's. De totes maneres, si contractes un professional, jo et recomano que estiguis amb ell, que segueixis la seva feina, miris el que fa, preguntis, aprenguis, perquè el problema és que quan estiguis allà a 30, 40, 60 milles a mar endins, o fins i tot quan estàs en una zona de fondeix, però amb una d'aquestes illes remotes, per exemple, les Hèbrides, i tinguis un problema, és igual que puguis pagar, ell no vindrà, el professional no vindrà. Aleshores, és important que sàpigues com moure't, com funcionen els sistemes. Jo fins ara he tingut sort i tots els problemes que he tingut, perquè problemes en tindràs, els hem pogut resoldre nosaltres mateixos. Per això crec que és important fer-ne el manteniment, per conèixer el teu motor i conèixer el teu vaixell. El vaixell que tenia jo abans, Maguera, era un MG335. El coneixia a la perfecció, tots els detalls, ja ho tenia ben après. Aquest ho estic aprenent encara, hi ha alguns cables i alguns tubs que no sé on paren, però a poc el vaig coneixent. I d'això es tracta, de conèixer el teu vaixell i que puguis resoldre els problemes quan estiguis a mar endins. Així que espero que us hagi agradat el vídeo i humilment us dic que no pretenc donar lliçons a ningú. Al contrari, comentar-me les coses que veieu que estic fent malament i ho estudiaré. Moltes gràcies. Fins aviat, amics.